Xàtiva, ciutat mil·lenària, bressol de papes i d'artistes. L'antiga Setavis romana, situada en el camí reial de València a Madrid, continuava sent en el segle XVII la segona ciutat del Regne de València. No obstant això, havia minvat en població i prosperitat. A principis del segle XIV vivien 14.000 persones en la ciutat. A finals del XVII apenes arribaven a 10.000. La major part dels xativins eren llauradors, que en aquells anys patien grans dificultats. L'abundància d'uns i la fam d'altres eren núvols que se cernien sobre la vella ciutat. Reial Alcàsser de Madrid, 1700. El rei Carles II està en el seu llit de mort. El desgraciat monarca agonisa atormentat per no haver engendrat un fill que li succeïsca en el tron de la monarquia hispànica, estesa per immensos territoris en 4 continents. Les potències europees han traçat diversos plans per a repartir-se l'herència. Abans d'expirar, el rei de les Espanyes jugarà la seva última carta per a evitar-ho, fent testament a favor d'un príncep francès. Es tracta del net de Lluís XIV de França, Felip d'Anjou, que hauria de passar a la història com Felip V. A continuació, Àustria, Anglaterra, Portugal, Holanda i altres potències, temoroses de l'increment del poder francès, formaran la Gran Aliança i alçaran la bandera d'un altre pretendent, l'arxiduc Carles d'Àustria. Els dos bàndols dividiran també els regnes d'Espanya. Quasi tota Castella i Navarra recolzaran Felip de Borbó. Del costat contrari, la major part d'Aragó, Catalunya i el Regne de València es declararan per la causa de l'arxiduc Carles. Els seus partidaris, els maulets, l'anomenaran orgullosament Carles III, rei d'Espanya. En els següents 14 anys, la Guerra de Successió Espanyola ensanguinaria els camps de batalla d'Europa. El 25 d'abril de 1707, en la plana d'Almansa, les hosts borbòniques van batre l'exèrcit aliat. Esta derrota va segellar el destí de la causa de l'arxiduc en la península. Les tropes felipistes van penetrar en el Regne de València sense trobar resistència. El passeig militar que es prometien les tropes borbòniques es va detindre quan van arribar davant dels murs de Xàtiva. L'antiga Setavis dels romans, bastió austracista, estava situada en un lloc estratègic del camí reial de València a Madrid. Les possibilitats de resistir eren inexistents. Els seus defensors eren quasi 5 vegades inferiors en nombre. Apenes 2.300 soldats espanyols i britànics, secundats per la població civil. Davant, tenien una força hispano-francesa d'11.000 soldats enardits per la victòria d'Almansa i manats pel mariscal d'Asfeld. Els defensors no es feien il·lusions. Les dèbils fortificacions medievals de la ciutat es desfarien com a mantega davant dels obusos de l'artilleria francesa. Tampoc era d'esperar reforços de cap classe. A pesar d'això, van despreciar la superioritat enemiga i, sabent que s'enfrontaven a una mort segura, van decidir resistir fins al final. L'exèrcit borbònic va posar setge a la ciutat. Quan els requeriments de rendició van ser rebutjats, es va iniciar el bombardeig. El primer assalt es va realitzar per una de les entrades a la zona amurallada de la ciutat, la Porta dels Banys, en la confluència del carrer Hostals i de la plaça de la Bassa. Els atacants comptaven amb la protecció de les cases del barri del Raval, que quedaven a extramurs, però van portar la pitjor part. Al costat de la Porta dels Banys s'alçava la Torre de Montfort. Des de les seues altures, els defensors causaven grans baixes als borbònics. En vista de tot això, el mariscal francès va manar concentrar el foc d'artilleria contra ella. Els projectils van obrir una bretxa i la infanteria atacant es va llançar en tromba, penetrant en el perímetre murallat de la ciutat. Els defensors es van dispersar pels estrets carrerons eriçats de barricades. D'Asfeld va comprendre que, encara que havia franquejat el primer obstacle, encara estava lluny de prendre la ciutat. Així doncs,
va dividir les seues forces en dos columnes, una espanyola i una altra francesa. El mateix Dasfeld es va posar al capdavant de la columna francesa, que va avançar pel carrer Canonge Cebrián cap a la plaça de Santa Tecla. La plaça era un lloc estratègic, on confluïen carrers que seguien en totes direccions. Una vegada aconseguit l'objectiu, els francesos van anar sobre el convent de Sant Agustí, en el que s'havien reagrupat alguns defensors. Els atacants van assaltar el convent, van assassinar els frares i, finalment, el van saquejar. A continuació es van dirigir cap al pròxim convent de Sant Domènec. Per la seva banda, l'altre contingent borbònic, una columna espanyola al comandament de José Chávez, va trobar major resistència. Dos companyies de civils naturals d'Oliva li van tancar el pas en el carrer de Sant Francesc. Darrere d'una renyida pugna, els més veterans soldats borbònics van aconseguir aniquilar la resistència. Des d'allí, van continuar pel senyorial carrer Montcada i la plaça de la Trinitat fins al portal de València. Esta entrada va ser franquejada per altres forces borbòniques que havien quedat en l'exterior del perímetre murallat. De la mateixa manera, els partidaris de Felip V van forçar l'entrada pel portal de Cocentaina, en el costat est de la població. La presència de l'enemic en l'interior de la ciutat va provocar una gran confusió. Els defensors es van replegar i la soldadesca va començar a saquejar els edificis al seu pas. Els que escapaven dels excessos dels invasors es van refugiar en la ciutadella, emplaçada en un promontori on s'alça l'ermita de Sant Josep. La posició, desbordada per l'enorme quantitat de civils refugiats, va haver de capitular. Els últims defensors de la plaça es resistien a donar la partida per perduda. Desitjosos de fer pagar la victòria enemiga el més car possible, es van tancar en el castell, des de les altures del qual es domina la ciutat. Durant 5 dies, es van succeir les furioses embestides de la infanteria borbònica, sense aconseguir una altra cosa que un gravíssim nombre de baixes. El mariscal Dasfeld, sorprès i exasperat per aquella feroç resistència, va manar emplaçar canons de 24 polzades en el Calvari Alt. L'artilleria va ser transportada amb grans dificultats a esta cota, des de la que es va poder disparar sobre els defensors. Sense la protecció de l'altura, els dèbils murs de l'antiga fortalesa àrab no eren rival per als obusos i la metralla. Esgotades totes les possibilitats de defensa, els supervivents van capitular finalment el 6 de juny de 1707. Després de l'afonament de la causa austracista, la guerra de successió acabaria amb l'establiment de la Casa de Borbó a Espanya. Com a càstig al suport del Regne de València al pretendent rival, Felip V va ordenar la supressió dels seus furs i lleis pròpies. En l'actualitat, la ciutat guarda dos símbols que recorden aquells esdeveniments tan gloriosos com amargs. Un és el monument als maulets del portal de Sant Francesc, que honra els braus defensors de la ciutat. L'altre és el retrat de Felip V, que figura cap per avall en el Museu de l'Almodí. Felip de Borbó no es va conformar amb el triomf. Lluny de comportar-se com a cavaller amb l'adversari derrotat que ha combatut amb honor i bravura, com obligaven les normes encara vigents en l'època, es va venjar amb un desmesurat càstig, sense paral·lel en la història des de la destrucció de Cartago. Va decretar incendiar la ciutat, reduir-la a ruïnes i expulsar els seus habitants. Xàtiva va perdre la seva entitat jurídica i inclús es va canviar el seu nom pel de Nova Colònia de Sant Felip. L'espantós incendi que va arrasar la ciutat va durar una setmana, segons els cronistes de l'època. I des d'aleshores, la ciutat rep el sobrenom valencià de Socarrada.
En els anys següents, la ciutat va ser reconstruïda. L'esforç dels seus habitants la va fer renéixer de les seues cendres i recuperar la seva antiga esplendor. Un segle després, quan Felip V ja no era més que un mal record, Xàtiva va recuperar el seu nom. Lenta, però inexorablement, el temps posa les coses en el seu lloc.